Moltes gràcies, amics, companys. Quanta estona, però cada vegada que passa, no? Fa 4 anys ja ens vam trobar en una situació que en aquell moment va ser una mica improvisada. Recordeu que en Tomeu encapçalava i que per motius de salut en Esperança, el dia que fèiem la presentació no va poder ser-hi, com ha passat avui, que tampoc ha pogut venir, i justament aquell dia jo me vaig dirigir a vosaltres amb una il·lusió, jo diria que en aquell moment renovada. Quan els candidats del Consell i del Parlament xerraven de jo m'he sentit una miqueta aclarada, perquè pensau que ells deien que jo era valenta per encapçalar aquest projecte. Jo crec que no. Jo crec que soc molt afortunada. Jo crec que soc la persona més feliç en aquest moment de molt, perquè realment m'heu donat una responsabilitat important, però l'he acceptada molt de gust. I a més, l'he acceptada molt de gust perquè mireu qui tinc aquí darrere. Tinc les millors persones per formar aquest equip de feina que tirarem endavant el programa. I no ho dic perquè quedi bé ni perquè sigui una manera de començar. Ho dic perquè sense ells mai no hauria pogut acceptar aquesta sala. La feina la vam començar fa molt de temps. De fet, fa 30 anys que aquesta feina va i nosaltres només la continuem. No volem protagonisme, volem continuïtat, volem seguir fent feina. Volem respondre a les expectatives de la gent més jove, però no trair mai a la gran història d'aquest partit. I per això, un a un, els que hem acceptat, ho hem acceptat amb aquesta condició. Seguirem l'exemple dels que ens van precedir i donarem l'exemple als que s'hi vulguin apuntar. Dit això, m'agradaria també, en aquest moment, fer una miqueta un repàs de com ha anat aquest mandat, aquests 4 anys darrers. Mireu, no ha estat un moment fàcil, però no ha estat un moment fàcil socialment, sobretot. Les mesures que s'han hagut d'aplicar a partir d'aquesta situació econòmica difícil que hem viscut i que encara vivim han estat mesures molt dures i que han fet que aflorés a la ciutat una quantitat de gent amb problemes molt important. De fet, els grans partits han dissenyat grans polítiques per fer front a dificultats globals, però no han entrat a les cases, no han estat de vora qui més malament ho han passat i ho estan passant. Els ajuntaments, en canvi, han tingut l'oportunitat de mica en mica decidir polítiques que ens fessin propers a les persones que pitjor ho passaven i així ho han fet. El PSM ha estat en un projecte que poder ha deixat en escalaix alguna cosa de les que ens hagués quedat fer. Però si ha estat així, ha estat perquè hem prioritzat i hem incidit des de la nostra responsabilitat de govern perquè aquestes persones estiguessin ateses i no quedessin abandonades. Això és molt important. I així, amb aquest resum de 4 anys, també tenim en el sac projectes molt responsables, com ha estat municipalitzar les escoletes de 0 a 3, com ha estat aconseguir que des de la Conselleria d'Educació, que feia més de 30 anys que no intentaven apostar per l'educació, s'hagi construït una ampliació a l'escola Mateu Fontpirroig, tinguem en marxa ja la nova escola dels que havien dit això, tinguem un nou conservatori en marxa i tinguem la compra dels terrenys en marxa també per construir la segona escola. Aquestes regidories que el PSM des de fa 8 anys ha gestionat han començat a donar els seus fruits. Tenim cultura. Cultura, per nosaltres, com hem vist en el vídeo, és fonamental, és un dels nostres eixos principals. No l'hem descuidat en cap moment. La nostra llengua l'hem defensada arreu. Tenim tota casta d'activitats culturals des de l'Ajuntament i també amb entitats del nostre poble treballant per reforçar i en un moment en què no podem permetre'ns baixar la guàrdia, quan tornen a amenaçar-nos, quan tornen a dir que probablement no hem fet les coses prou bé, perquè resulta que ara la nostra llengua ja no cal continuar defensant, ja la tenim bé. No és així, companys, hi hem de ser. Ningú més que nosaltres ho creu, ningú més que nosaltres ho farà. Per tant, hi seguirem siguent. Sabeu que tenim equipaments culturals a la nostra ciutat que hem lluitat, els hem lluitat des del primer moment, tots els regidors que hem passat del PSM. I ho hem fet perquè entenem que la nostra cultura és la que realment donarà a la gent oportunitats, no només de feina, sinó de créixer, de formar-se, de ser més ciutadans, de gaudir de la vida. I per això hi som. I per això
hem aconseguit doblar en 10 anys el nombre d'espectadors del teatre municipal. Per això hem aconseguit que comencem les obres de Can Oliver i tinguem un museu nou per la ciutat. Per això estem lluitant cada dia perquè la gent que es dedica a la indústria cultural del nostre poble pugui seguir fent feina i s'hi guanyi la vida. No quedarà cap entitat sense el nostre recolzament. Si d'alguna manera ens n'hem sortit en aquests moments difícils, ha estat gràcies a la gent. Gràcies a la gent que fa feina en cultura, que fa feina a l'administració, però també la gent aquesta petita, anònima, que es creu que no és important i que són els que ens donen sostén i base en el nostre projecte. Tothom hi ha estat, tothom ha vingut a donar-nos les gràcies perquè no s'ha sentit exclòs ni s'han sentit invisibles. Nosaltres com a PSM volem lluitar contra aquesta invisibilitat de les ciutats. Les ciutats han de ser, d'alguna manera, nuclis on la gent convisqui, però convisqui la sensació de que són solidaris, de que preocupen, de que es preocupen també des del costat, de que preocupen l'Ajuntament, les barriades, han de ser tractades exactament respectant la seva personalitat, dotant-les d'equipaments i dotant-les de comerç de proximitat, que és aquí on la gent es troba, que és aquí on la gent fa aquesta vida de carrer. S'han d'organitzar moltes coses amb els veïns. Hem revifat una miqueta aquestes associacions que estaven una miqueta dormiscades i ho hem aconseguit. Enfrontarem aquests 4 anys que ve amb la seva col·laboració i segur que ens en sortirem. Una altra cosa molt important per nosaltres. Deim que no és una ciutat acollidora. Deim també que és una ciutat integradora. No tothom ho pensa. Ahir veia com hi havia un partit, el Partit dels Ciutadans de Menorca, que feia un acte en el que titulava Les colònies d'extranjeros en Menorca. Hi havia convidat associacions de nouvinguts. Nosaltres no se'ns passaria mai per escat una cosa així. Nosaltres els nouvinguts els tenim arreu, els tenim compartint les aules amb els nostres fills, els tenim a les associacions, els tenim fent feina per la cultura, els tenim a l'atur igual que els altres, que tampoc poden fer feina sigui d'on sigui. Els tenim fins i tot moltes vegades més a prop del que ens pensem. Nosaltres entenem que molt ha de continuar amb aquesta política, de no deixar ningú de fora, però això no és demagògia. Això és creure-hi. Això és creure que la nostra societat, la societat maonesa, per primera vegada és plural, diversa, amb gent d'arreu del món. Conviuen més de 30 llengües a la nostra ciutat. Respecte per aquestes persones, respecte per els seus orígens i la seva cultura, i aquest és el camí per fer-los maonesos, per fer-los menorquins. També vull dir que tenim una ciutat que l'hem tinguda amb certa transformació en aquests 4 anys, però volem encara fer una passa més. Heu vist moltes obres, heu suportat moltes obres, heu vist un canvi, una transformació de la ciutat. Hem apostat per a les persones abans que els cotxos. No els llevarem, clar que no, no els podem llevar d'un dia per l'altre. El que farem serà pacificar aquesta ciutat com a primera passa per anar guanyant espai en els cotxos per a les persones. Aquestes persones que no són només aquestes que tenen bones cames per pujar i baixar escales o per fer les rutes que calgui, sinó també per les persones amb alguna discapacitat física, les persones més petites, aquelles que van en cotxet i les seves mares i els seus pares els empenyen, per aquelles persones grans que tenen aquestes dificultats també de mobilitat. Hem pensat en tothom. En aquesta transformació de ciutat volem que totes les barriades ja estiguin preparades. Volem que tothom sàpiga que pot disfrutar de casa seva i que casa seva no acaba a la Cervera, sinó que casa seva també és el carrer. Aquest carrer que hem de cuidar. Molt no està prou neta. Ens ho diu tothom. Nosaltres ho veiem. Però nosaltres gastam com a Ajuntament molts doblers en neteja i segurament no ens en sortim. Nosaltres volem que brilli, però que brilli per voluntat pròpia dels ciutadans. Volem sensibilitzar a tota la ciutadania perquè entengui que casa seva també és el carrer i que aquestes ganes de cuidar molt siguin extensives a tota la població. Un altre tema molt important per nosaltres és l'esport. Hem viscut d'esquerres. Tal vegada és perquè la ciutat és molt amunt i l'esport queda un poc a baix. Quan te'l mires des de la mà, veus una ciutat que s'enfila cap al cel en espanyol i de vegades convé ser baix per veure les coses. No només s'han de mirar des de dalt. Mo ha viscut des de dalt veient com entra i surt la mercaderia, el passatge,
com la gent que ha volgut disfrutar de la mà ho ha pogut fer, però en aquell moment la gent necessita prendre contacte a peu pla amb l'esport de mo. L'esport de mo l'hem de poder disfrutar. L'hem de poder disfrutar tots, no només aquells que tenen algun interès. Tots, i quan dic tots, vull dir tota la ciutat. L'esport de mo té que ser una part viva de la ciutat. Té que ser una part en la que tots hi vulguem baixar per alguna cosa. Uns perquè ens agrada estar per la vorera, d'altres per fer-hi esports, d'altres perquè hi volem muntar qualsevol cosa que estem segurs que ens sortirà beníssim perquè el marc és incomparable, però per sobretot perquè és el port de la nostra ciutat. La nostra ciutat té aquesta personalitat de ciutat portuària, amb tot el bo i tots els inconvenients que això significa. No us espanteu, ara tenim un dic a Ciutadella que veureu que crearà molts de titulars, espantant a la gent de Mo, dient que tot s'anarà cap allà, que Mo quedarà desproveït i que el port de Mo morirà. El port de Mo no morirà perquè nosaltres no volem que es mori. El port de Mo continuarà existint segles i segles com el millor port de la Mediterrània perquè els maonesos no permetrem mai que ens el treguin i a més treballarem colze a colze per enfortir-lo, per aconseguir les altres administracions que considerin aquest port com el millor que tenen. També vull dir-vos abans d'acabar que ens diuen sempre que no teníem projecte ni per economia ni per turisme, que aquests són temes tabús per al PSN. Res més enfora. El que passa és que nosaltres tenim un projecte diferent. Tenim un projecte diferent de ciutat involucrada en el model turístic del PSN. No volem ser ciutats de banda, volem ser ciutats participant d'aquest model que respecta el territori, que creu en la gent que fa feina a Menorca i des de Menorca per explicar, perquè estan orgullosos de ser de l'illa i per explicar als qui venen què tenim i com ho volem que ho cuidin. Volem transmetre aquest amor per la nostra illa a tots els que ens visiten. No volem que la malmetin, no volem l'especulació. El turisme ha estat una porta d'especulació durant masses anys. Tenim illes germanes que estan com estan degut a això. No ho podem permetre, però sí que tenim model. I el model del PSN passa per aquesta diversitat d'oferta. I així ho treballarem i així ens presentem. També val la pena dir que el model econòmic que per Mo necessitem segurament passa per finalitzar els petits empresaris que són els que en aquest moment estan patint més. Des de l'Ajuntament hem de procurar que tota aquesta gent, tot aquest col·lectiu de petits i mitjans empresaris et sentin acompanyats, et sentin recolzats per l'administració local. Hem d'anar a veure totes les entitats que calguin bancàries i de finançament perquè aquesta gent torni a reviscolar, perquè tothom cregui que no es farà ric en 4 dies, que no serà fàcil, que fent feina 2 mesos no podrà viure tot l'any, que els lloguers dels seus establiments és impossible que continuïn valent el que no es pot pagar. Però hem de fer-los creure que amb molt d'esforç, amb molta constància i amb molta visió de futur se n'en sortiran. I el PSN hi serà. I ara sí, no us vull cansar més perquè m'enrollo i no us puc aturar. Però mireu, us dic que hi ha una cosa. Poder jo algun dia quedaré sense paraules, però sempre hi haurà el PSN darrere que ratllarà per això. Potser algun dia algú me farà callar amb algun argument que jo no tindré prou treballat. Ho admeto, però mai farà callar el PSN. Si algun dia no puc, sempre sabré que hi sou vosaltres, que ja és el meu partit i que si entre tots volem tirar endavant, només ens fa falta una cosa, i és temps.